Hola, adolescents, estem una vegada més aquí en el consultori. Avui parlarem de temes sobre sexualitat i parella. Anem a veure què ens demaneu. Diu una noia, diu, hola, adolescents, sóc una noia de 15 anys i mai he tingut nòvio. M'agrada un noi de 21, que va ser el meu monitor de colònies. Vam estar parlant durant uns mesos i m'ha dit moltes vegades que jo sóc diferent i que em vol conèixer més. Ara només parlem per WhatsApp i no estic segura de si li agrado. I no sé què he de fer, perquè ell m'agrada, però no sé si hem de quedar, si no hem de quedar, si hem de deixar de parlar, si he de fer jo el primer pas. Uf, moltes preguntes. Doncs, clar, si tu t'agrada i vols continuar mantenint relació amb ell, no deixis de parlar amb ell, evidentment. Ara, això sí, el WhatsApp està molt bé com a complement, però no només podeu parlar per WhatsApp, heu de parlar també en carn i ossos, a la vida real, d'acord? Per tant, no et tallis, si a tu et ve de gust, fes el pas, sigues subtil, comença amb coses petites, però potser proposa-li d'un dia quedar per anar a fer un cafè i a veure com esteu a la vida real i mica en mica aniràs veient si quadreu o no quadreu, d'acord? Anem a per una altra. Diu, hola, diu, volia consultar que estic amb una noia des de fa poc i l'estimo tant que em costa no tenir-la al meu costat. I tinc por que algun dia es cansi de mi i pensi que pot trobar un altre noi millor perquè jo sóc una persona molt insegura i tinc por a perdre-la. Doncs mira, si continuem amb la inseguretat, la por a perdre-la pot incrementar, d'acord? Perquè segurament el que a ella li encantarà de tu és que et mostris segur, sabent que te l'estimes, que vulguis estar amb ella, però des de la fermesa i des de la seguretat. Per tant, el que sí que pots fer és entendre que ella està amb tu perquè t'estima, de fet saps que t'estima, i veure quines coses positives tens tu. Intenta fer créixer una mica la teva autoestima per guanyar seguretat i així la relació doncs té més possibilitats de que triomfi, d'acord? Més coses. Una noia que ens parla de la seva primera vegada. Diu, fa quasi 11 mesos que estic amb un noi, jo en tinc 14 i ell farà el 16. Encara no ho hem fet, però hem fet preliminars i els dos estem seguríssims i amb ganes de fer un pas més. Estic una mica nerviós i m'agradaria que em resolguéssiu alguns dubtes. Tres preguntes té. Diu, surt molta o poca sang la primera vegada? Quines postures són més recomanables? I ens demana també quant dura aproximadament, deduïm, que la relació sexual. Doncs, primer, molta o poca sang, depèn, cada cas és un món. Hi ha noies que no tenen pèrdua de sang, d'altres que perden algunes gotetes i d'altres que en perden una mica més. No passa res, tingueu una tovalloleta a sota, d'acord, per si de cas, per no tacar els llençols on estigueu, val? Les postures més recomanables, com tu vulguis. Segurament jo us recomanaré que comenceu per les més senzilles, o tu a sota o tu a sobre, d'acord? A sota, doncs, estaràs més tranquil·la i a sobre pots graduar molt més tu la intensitat de la penetració, val? I et pot anar molt bé per graduar si notes una mica de dolor o no. I llavors, el quant dura aproximadament, això és molt relatiu. Això cadascú és un món, d'acord? Tu has de notar com estàs d'excitada i quan vols seguir, quan vols parar, val? Més coses. La última d'avui. Una noia que ens diu, cada dia abans de sortir de casa passo per al mirall i necessito mirar-me, veure si estic acceptable per poder sortir fora de casa, segura de mi mateixa. I també necessito que em diguin, de tant en tant, si estic guapa, hi ha un punt en el que no em molesta que em tirin els trastos, sinó que ho necessito, diu. No em maquillo perquè només tinc 13 anys, però entenc que necessito ser acceptada per la resta de la gent. I ens diu, per què necessito saber el que pensen els altres de mi? Pot ser que tingui un caràcter dèbil i no tingui personalitat. Tothom necessita una mica l'acceptació dels altres, d'acord? Però aquesta acceptació dels altres hauria de ser doncs, un percentatge petit, perquè el que pesa més o el que hauria de pesar més és el que nosaltres pensem de nosaltres mateixes, d'acord? Per tant, està molt bé que tu et miris, que vulguis saber si estàs presentable, també està bé que vulguis que els altres doncs, t'acceptin i et valorin, però sobretot qui més s'ha de valorar, qui més s'ha d'estimar, ets tu mateix, això no en tinguis cap mena de dubte. Fins aquí el consultori d'avui. Recordeu que totes les preguntes que tingueu, doncs segurament hi ha alguna resposta en el nostre llibre del consultori. No us el perdeu, està a totes les llibreries, d'acord? Fins al proper dia.